presentem a la convidada, en aquest cas l'Assumpta Montellà. Benvinguda, Assumpta, bona nit. Bona nit. I és una conversa, els primers 20 minuts, la primera mitja horeta, fem preguntes d'aquelles que poden interessar a tothom i després intervé el públic. Només hi ha un límit, i el límit és que les 9 del vespre ens fan fora de la biblioteca perquè s'ha de tancar, és així de clar. I això ho podem fer gràcies a l'Associació de Borregaires, que és el que ho proporciona, i també al taller floral de la Míriam Morlans, que cada vegada ens fa un buquet floral, un detall, adient a la persona que li dediquem el talent local. I això del talent local és una mica allò que en diem de Cardedeu al món, conèixer els nostres veïns que fan coses excel·lents i que faríem talent local cada setmana i no ens ho acabaríem. O sigui que anem per feina, Assumpta. Molt bé. Estàvem recordant ara, perquè dèiem que això era una conversa quasi amb dos conegudes, de com vas venir a Cardedeu. Tu eres de Mataró i un ésser molt especial i molt estimat per tu et va obligar a venir a Cardedeu. Com va anar això? Explica-ho. Bé, bàsicament dec la meva vinguda a Cardedeu fa ja 19 anys per un cavall, l'egua Maia. És una egua que estava aquí a Can Tram, i una egua que estava malalta, una egua que estava doncs tocada, necessitava tenir camp per córrer, estava estabulada amb una hípica d'aquelles d'alto copete, no? De llevaneres. I algú em va dir que aquesta egua el que li calia era que tingués camp per córrer. Em van recomanar doncs, que la portés a la muntanya, en un prat del Pirineu. Vaig dir, ostres, el Pirineu, tu, això és molt lluny. I algú em va dir, doncs a Cardedeu hi ha una persona que té cavalls sueltos i que allà podries fer-ho. Vaig venir cap a Cardedeu a buscar aquesta persona era en Miquel de Can Tram. Encara tenia vaques quan jo hi vaig anar-hi, o sigui, imagineu-vos com és ara l'hípica, com era quan jo hi vaig arribar-hi, i li vaig demanar si podia doncs, tenir l'egua allà en un camp. Recordo sempre, recordaré l'expressió que em va dir, tu mateixa, engega l'egua al camp. I vaig dir, i com s'engega un egua al camp? I va ser aleshores que jo venia molt sovint a Can Tram, sortia de treballar de Barcelona, anava sempre cap a Cardedeu a veure l'egua, a muntar l'egua. En Miquel de Can Tram em va descobrir el Montseny, amb les passejades amb l'euga, i quan vam decidir amb en Jordi que en teníem prou de Barcelona, que en teníem prou de cotxes i de fum, vam decidir de seguida que el lloc on havíem d'anar a viure era Cardedeu, bàsicament per l'euga, que és la que ens va estirar, i després de l'euga va venir doncs, en relació amb altres persones, va néixer la Joana, i la Joana sí que ens va arrelar ja d'una forma definitiva, perquè quan portes nens a l'escola allò ja és per sempre amb la gent que et trobes cada dia a la cua a l'hora d'anar a buscar les criatures. Una miqueta és aquest el començament. Sí, senyor, sí, perquè la Maia, que és aquesta euga, que encara és viva. Encara és viva. No està a Can Tram, però està a la Vall d'en Bas, està retirada en aquests moments, està fent companyia amb un cavall de tir, i tots dos estan en una mena com de casa de pagès, visquent la seva jubilació, però vaja, l'origen de tot plegat és la Maia. La Maia, que la vam conèixer per Sant Jordi, amb un llibre que es deia Maia, història d'una travessia. I aquest és... Aquí vas començar a escriure. Sí. De fet, va ser un llibre gens buscat. Va ser un llibre fet bàsicament perquè l'euga estava, com he dit abans, malalta. Es va recuperar a Can Tram. Devien ser els aires de Cardedeu o els aires del Montseny, no ho sé. La qüestió és que per celebrar que l'euga s'havia salvat, que l'euga se n'havia sortit de la malaltia que tenia, vaig decidir anar-me'n des de Cardedeu fins a Puigcerdà, a cavall. Ella i jo soles, però el meu home no em va deixar. Em va dir que en aquella època encara no hi havia mòbils, que em podia passar qualsevol cosa, i vaig convèncer una amiga meva de Can Tram, també boja com jo, en el qual ella també tenia un cavall, i vaig dir, tu et fa res venir amb mi, encara que sigui en silenci? És només perquè no anem soles. I em va dir, em sembla perfecte. I per tant, la Pilar amb el seu cavall que es deia Aram i jo amb la Maia vam fer una travessia des de Cardedeu fins a Puigcerdà. Van ser 3 setmanes fantàstiques, les millors de la meva vida, us ho puc ben assegurar, en el qual vam dormir com el John Wayne a terra, quan es feia fosc, i vam passar per tot el Pirineu fins que vam arribar a Puigcerdà. Allò havia de servir, en el fons, perquè aquella travessia havia de ser el fil conductor d'un llibre.
em va semblar que podia explicar aquell full de ruta de cada dia que passàvem, les anècdotes que estaven succeint, i va ser d'aquesta manera que va sorgir un llibre doncs, amb totes les històries d'aquelles 3 setmanes que vam fer a cavall, amb molts silencis, amb molts paisatges, amb molta pau interior i amb una felicitat extrema. Això va ser, doncs, en el fons, per demostrar que un cavall que estava malalt, que estava desahuciat, doncs es podia salvar si hi posaves moltes ganes i que podia servir d'exemple per a altres persones que tenien altres cavalls que a vegades doncs, els traten com cotxes vells, que els aparquen perquè no són rendibles, quan realment els cavalls, com tots els animals, tenen la seva part que s'ha de cuidar i s'ha de mimar. I el llibre, en el fons, era una miqueta la voluntat d'explicar la història de la Maia arreu. Aquest va ser el llibre, però sense cap mena de voluntat, diguem-ne, comercial ni professional, sinó que era un llibre fet més amb el cor i l'ànima que no pas amb la professionalitat que després van venir els altres. Sí, però arrel d'aquest llibre, de l'amor al país, perquè la travessia que es fa amb la Maia és una travessia pel país, per conèixer el nostre entorn, hi ha la teva afició a la història i comences a estudiar història. Sí. De fet, venir aquí a Cardedeu va ser un punt d'inflexió, perquè va ser aleshores que vaig canviar diverses coses a la meva vida. Una d'elles és que amb 38 anys decideixo que potser ja és hora que em quedi embarassada. Podeu imaginar que ja anava una miqueta tard. I aleshores, doncs, sí, va venir la Joana. Aquest peron, aquesta... com diria jo? A vegades la vida és com un tren que costa molt de baixar. Les estacions passen i no pots baixar perquè el tren senzillament va sempre en marxa. En el meu cas, doncs, vaig parar per diferents circumstàncies personals i aleshores vaig decidir que, a més de quedar embarassada, que volia fer coses diferents. Volia doncs, omplir la meva vida d'altres coses. I va ser aleshores quan vaig decidir recuperar un tren que havia perdut en la meva joventut, que era estudiar. Havia deixat els estudis a batxillerat i aleshores vaig recuperar aquelles ganes de voler fer una cosa diferent i em vaig apuntar ràpidament a un curs de majors de 25 anys i la meva intenció va ser de seguida anar a fer doncs, una carrera universitària, una llicenciatura. Recordo que el meu home em va dir en el seu moment, home, mai he estat, però què faràs? Faràs econòmiques? Faràs empresarials? Pensant que seria una carrera doncs, productiva, una carrera d'aquelles que de seguida trobes feina. Jo li vaig dir que no, que faria història. I recordo que em va dir història, si no sabeu per res la història. Jo els vaig dir doncs, que a la meva edat només podia fer una cosa que m'agradés. I a mi m'agradava molt la història i per tant, doncs, desobeint tots els consells de gent pràctica que em deien que la història seria ben bé per passar-m'ho bé, poca cosa més, que ja està bé, ja déu-n'hi-do, perquè en aquesta vida doncs, ha de fer allò que t'agrada. Doncs em vaig apuntar a aquest curset, vaig dir que tenia pressa, que per tant havia d'entrar ja, i entre l'embaràs recordo que vaig fer doncs, els primers cursos de història embarassada i després doncs, parint. Recordo una classe, per exemple, amb el Josep Maria Soler Sabater, que era el meu professor, que em deia, aquí dintre el calaix tinc serradures, si trenques aigües m'avises perquè tirarem les serradures aquí a terra. I per tant doncs, va ser un punt d'inflexió important perquè vaig tenir la Joana i vaig començar a estudiar la carrera d'història amb tanta sort que vaig gaudir d'uns mestres fantàstics com és el Josep Maria Soler Sabater, com és l'Anna Sallés, com és el Joan Beculla, persones que em van injectar la passió per la història perquè quedés malalta d'història. I des d'aleshores ja, doncs, que quan vaig acabar la carrera vaig continuar no fent res, perquè la qüestió és que no feia res, no feia res productiu. La meva mare encara diu que jo no treballo perquè no produeixo, perquè diguem-ne que això d'anar a treballar és qüestió d'anar a un lloc als teus horaris i per tant, com que jo no tinc horaris, doncs en teoria no treballo. I amb aquest no fer res vaig quedar atrapada amb una cosa que de seguida vaig veure que m'encantava fer, que era escoltar. Escoltar la gent gran. I arran d'això doncs, vaig començar a fer treballs de camp, perquè també vaig començar una altra carrera que no sabia per res, que era antropologia, amb la qual només vaig fer 3 anys. O sigui que podeu imaginar la cara del meu home com anava sumant carreres que no sabien per res. La Mercè ja riu perquè tu ets antropòloga i saps el que és això.
I, per tant, doncs, escoltant històries, a més, dels cafès dels avis, els casals i així, vaig començar a fer un treball de camp important aplicant les pràctiques de l'antropologia en la vessant històrica, i va ser aleshores quan vaig començar a especialitzar-me en la memòria oral. I tu, de fet, et defineixes, sempre dius que ets una historiadora poc convencional. Oh, sí, clar, perquè per fer això, primera que, diguem-ne que la meva vessant antropològica entra de ple amb aquest perfil poc convencional, perquè cap historiador fa un treball de camp, com els que jo faig. Anar-te'n durant mesos i mesos a Perpinyà, buscant avis i àvies, amb casals d'avis, amb casals d'exiliats, demanant que t'expliquin la seva vida. Buscava les relacions de parentiu, buscava les relacions de les xarxes socials, buscava, com diria jo, tots aquests nusos de la gent que es van teixint al voltant d'un fet històric. I aleshores, doncs, clar, jo trobava que hi havia companys meus que es dedicaven a la docència, per exemple, que era el més convencional. Alguns companys em deien, home, mira de treure't unes oposicions i mira de treure't una plaça, encara que sigui interina, en algun departament de la universitat. Sí, ho hagués pogut fer-ho, però era massa encorsetat tot plegat. A més, jo ja tenia la dèria que una cosa que havia vist sovint és que el paper de la dona sempre estava com molt tapat amb la història. Ningú mai importava el tema de les dones, i quan fèiem treballs en els departaments de la universitat, doncs cada cop que jo aixecava el dit i deia oh, és que això hauríem de mirar des de la vessant femenina, em deia no, ja hi tornem a ser, ja hi tornem a ser. I aleshores doncs, em vaig cansar i vaig anar per lliure. I diguem-ne que va ser una etapa en la qual em vaig buscar a mi mateixa, però a la vegada també estava encetant un camí nou, que això no me n'he de compte fins que han passat molts anys, però realment va ser un començament que ni jo mateix ho sabia, però estava obrint noves línies d'investigació des de la perspectiva femenina en el tema, sobretot, de la guerra, de l'exili, que fins que no va sortir la maternitat d'Elna no s'ha reconegut. Sí, perquè tu t'has centrat molt en la guerra civil, perquè ha sigut el teu, vaja, les obres teves totes giren entorn a la guerra civil. Sí, la culpa de tot això ho té en Josep Maria Soler Sabater, que a més de ser un gran professor, un gran mestre, una gran persona, i ell em va despertar aquesta passió per la història contemporània. També m'agradava la història medieval, però a medieval vaig trobar uns professors molt estirats, saps? I això a vegades condiciona, perquè m'agradava l'època medieval, però allà era una mena com de departament molt tancat, i bé, no hi havia massa marge per poder fer alguna cosa, per poder explicar, si més no, el que pensaves. En canvi, en contemporània hi havia un equip de professors molt, molt bons, i en el cas del Josep Maria, de seguida em va recolzar i em va dir tens mà per escoltar històries, tens mà per recuperar històries, tens nas i tens orella, em deia sempre. Fes-ho servir, i llavors començava a vestir-se el projecte del Museu de l'Exili de la Jonquera, amb el qual hi vaig treballar-hi moltes, moltes hores per fer rutes d'exili, per portar doncs, molt de material que jo anava recollint amb aquestes xerrades que feia amb els avis, maletes plenes de records de moltes persones, i aleshores això va servir una miqueta per vestir una mica el perfil meu professional. I arribem a la maternitat d'Elna. Va ser el gran tema, que penso que faci el que faci, sempre, encara que sempre tindràs la maternitat d'Elna enganxada. Sempre se'm coneixerà per la maternitat d'Elna. És una història que em va canviar la vida, tant a nivell personal com a nivell professional. Jo creia molt en aquesta història, una història que jo anava explicant sempre a la gent que em volia escoltar, i recordo amb les mares del mil·lenari, que algunes estan aquí avui, els explicava aquesta història a la cua quan anàvem a buscar els nens, i totes ploraven, jo plorava i pensava, Déu, aquesta història només fa que fer plorar. Però sí que vaig descobrir que era una història realment important. Tot i que, des de la universitat, allò que dèiem al principi, sempre em recomanaven que no perdés tant el temps amb aquesta història. Em deien que era una història menor, d'una dona que ajudava altres dones i poca cosa més. I això em feia... Sí, de fet, era poc acadèmica, és poc acadèmica, no els hi falta raó. És molt humana. Però és molt humana, sí. El que passa que una història té la importància de la història segons com l'expliques i segons com la vius. Jo la vaig viure intensament des del primer moment, perquè vaig conèixer la seva protagonista, l'Elisabeth Eidenbenz,
I a partir d'aquest moment doncs, vaig notar que la història era realment molt, molt potent, molt potent, perquè la seva protagonista ja era una dona excepcional. I a més ella no havia fet només una cosa aïllada, sinó que estàvem parlant de 597 criatures salvades més els germans grans d'aquelles criatures que també anaven amb les seves mares. Tot plegat era una història de dones, mai més ben dit. A mi allò em va tocar molt i em va semblar que era importantíssim i arran d'allò, gràcies una altra vegada al Josep Maria Soler Sabater, que és una d'aquelles persones claus a la teva vida, sí, des del punt de vista professional, doncs que ell em va recolzar, he de dir que va ser l'única persona del món acadèmic que en aquell moment em va recolzar, tot i que tampoc ho veia massa clar, perquè em deia que era una història molt humana però poc acadèmica, doncs amb una confluència de trobades amb més gent, com amb en Jordi Creus de la revista Sapiens, sobretot, que també va creure molt en aquest projecte, doncs es va destapar la capsa dels trons amb un article Sapiens. En aquell moment jo ja estava treballant a Sapiens, fent articles, i fer un article sobre la maternitat d'Elna va ser el començament d'una història que encara no ha acabat. Com vas trobar tot el de la maternitat d'Elna? Com hi vas arribar, a l'Elisabet? De fet, la maternitat d'Elna va ser una història amb aquest treball de camp que dèiem al principi, d'anar a buscar les dones que m'expliquessin la seva vida, la seva història. Jo sabia que Argelers havia estat un infern per moltes persones, hi va anar a parar moltíssima gent, i en canvi des de la perspectiva de la dona doncs, estava molt silenciada. Feia preguntes doncs, de dona, bàsicament. Què passava quan teníeu la regla? Em vaig a començar a adonar que aquelles dones no tenien mai la regla perquè menjaven poc, estaven massa primes. I tot plegat vaig començar a veure la punta de l'iceberg, perquè allò només era la punta, la història estava tota a sota. Em van explicar doncs, que el fet de que no tinguessin la regla en el fons els anava bé, els anava a favor, em deien, perquè quan hi havia violacions, com que no menstruaven, no quedaven emprenyades. Aquí em vaig quedar molt sorpresa. Jo havia acabat de tenir la Joana feia poc i per tant jo em posava la pell d'aquelles persones, possiblement per això, perquè tenia la maternitat molt a flor de pell, em sentia doncs, molt... coincidia molt amb aquelles dones, amb aquell aspecte més de la maternitat, més visceral. I llavors em vaig posar la pell d'aquelles persones i vaig començar a fer preguntes en clau de dona de seguida, què passava amb les embarassades, perquè jo creia que només havia tingut la sort de néixer 70 anys abans i prou, però més tard i prou, però jo hauria pogut ser una d'aquelles dones. Va ser aquí quan vaig veure el patiment de moltes dones que van haver d'enterrar els seus fills en aquella platja perquè ningú, absolutament ningú, els va voler ajudar. No parlem ja d'una deixadesa de persones concretes, sinó de tot un govern, de tot un estat francès que va deixar totalment a la seva sort moltíssimes persones en aquella platja més cruesa i impossible. I aleshores va ser quan, seguint el fil d'aquestes dones, una d'elles em va dir que hi havia una noia que ajudava les dones embarassades a Argelers. De seguida em va sobtar molt aquest testimoni. A més, recordo perfectament la primera dona que m'ho va dir, una dona de Montpellier. I li vaig demanar dades de seguida, em va dir que no recordava qui era, una noia estrangera molt jove, però que es feia dir senyoreta Isabel. A partir d'aquell moment, de seguida vaig incorporar aquesta figura en els meus qüestionaris. Vostè recorda una noia que hi havia i va anar sortint, ah, sí, jo recordo, sí, jo també la recordo, portava un pentinat amb una trena embolicada al cap, una altra em deia que portava un davantal de color blanc, i així anar posant les peces del trencaclosques amb un passat molt fragmentat, fins que una d'elles, l'any 2002, la Joana ja tenia 8 anys, doncs sis anys, algú em va dir, una dona de Figueres em va dir que ella havia parit en una casa sota la tutela d'una noia molt jove que es feia d'Isabel a Elna. Era una pista important. I a partir d'aquí sí que vaig començar a estirar el fil de la història perquè vaig trobar la casa, vaig trobar una placa commemorativa que posava Elisabet Aidemens i la xifra que em va deixar garratibada, 597 nadons. Vaig veure que no parlàvem de qualsevol cosa, sinó que era una història importantíssima, malgrat que era poc acadèmica, però sí que tenia una força humana terrible. I a partir d'allà ja no va haver-hi ningú que em parés. Vaig començar a anar directe, sempre buscant aquesta dona, la vaig trobar viva a Viena, la vaig anar a veure a l'estiu del 2004, abans havíem tingut una relació per carta de 2 anys,
I quan la vaig conèixer vaig entendre que realment aquella història era molt més important del que em pensava, perquè no només tenia les dades i tot el nombre de nens que havien nascut, sinó que la vaig conèixer amb ella. Conèixer-la amb ella em vaig adonar que era una dona amb una personalitat tan gran i una dona amb uns valors tan ben posats, que em vaig adonar que estava al costat d'un mite, un mite vivent, una dona que tenia molt clares les conviccions i els ideals pels quals ho va fer-ho tot, no? I la meva relació amb ella em va marcar, doncs, ja per sempre, i va ser aleshores que coneixent-la amb ella i amb la seva aportació de la seva mà vaig poder recuperar la història. Com et va reaccionar l'Elisabet quan la vas anar a veure? Home, jo la veritat és que en aquests any i mig que m'havia cartejat amb ella, jo m'havia fet una idea d'una dona dolça, una dona amable, una dona amb un perfil, per tot el que havia fet, molt, molt, molt carinyós i molt, molt afable. I la primera vegada que la vaig veure em va decepcionar. I ho dic amb boca petita perquè no se malinterpreti, però em va decepcionar molt perquè quan jo vaig arribar recordo que tenia moltes ganes de fer un petó i una abraçada perquè em sortia de dins, i quan vaig apropar-me ella em va frenar ràpidament i em va fer una forta encaixada de mans, i aquí es va acabar amb un tres i no res l'Elisabet Dolce que m'havia imaginat. Una dona germànica, una dona de ferro, una dona amb un caràcter molt dur. Algunes mares m'havien avisat que ella la veien com un sargento i realment responia a aquest perfil, una dona que tenia una autoritat natural que imposava un respecte de seguida. Tenia una cortesia exquisida, això sí, però era una dona que feia una certa por, una certa por en el bon sentit de la paraula, vull dir, feia molt de respecte. Una dona que la primera entrada va ser no massa bona, justament perquè doncs, encara guardava aquest aspecte tan dur, una dona de ferro. Bueno, els nòrdics i els... I alguns, i els germànics són molt així, no? D'expressar poc els sentiments. Suposo sí. Que amb el temps veu anar intimant, veu anar coneixent-nos. Sí, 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 sí. Però ella conservava encara aquesta... Sí que és cert. És aquesta cultura germànica en la qual els sentiments sempre queden totalment amagats i mai saps si una cosa li agradava o li desagradava. Sí que és cert que amb el temps vam començar a establir una molt bona relació, i ella va començar a entendre doncs, que aquí, a casa nostra, la maternitat d'Anna s'havia convertit en un fenomen social, i li feia molta gràcia quan l'anava a veure, li portava fotografies de les Elnes que havien nascut, que portaven el nom d'Elna, li portava molts treballs d'estudiants que havien fet el treball sobre la maternitat d'Elna, i ella els llegia tots, li interessava tot plegat, tot i que a vegades refusava una mica aquesta fama. Ella, com a bona heroïna, intentava mantenir les distàncies amb un món, havia estat 70 anys, oblidada per tots i per tothom, i volia encara mantenir aquest anonimat. Per tant, em va costar molt quan li vaig anar a demanar si em podia ajudar a fer la seva pròpia biografia després de la maternitat d'Elna. Ella em va dir que no, que ni parlar-ne. Em va dir, diu, per què vol una biografia d'una persona que no vol cap protagonisme? Això és absurd, em va dir. Però li vaig dir una cosa que la va tombar, perquè un dia, parlant sobre la maternitat d'Elna en una escola, i vaig sovint amb els instituts, un adolescent em va preguntar, després d'escoltar-me tota la història, em va dir, escolti'm, això dels ideals, exactament què és? És clar, en època d'entreguerres, els ideals ho és tot. La gent jove s'estranya quan escolten la història dels brigadistes internacionals que van a lluitar per la república quan a casa seva estaven la mar de tranquils, i lluiten en una guerra per uns ideals. El jovent d'avui en dia això els ha de sonar realment a extraterrestre, perquè no entenen que els ideals en temps de guerra són molt importants. Quan li vaig dir això a l'Elisabet em va dir, és molt trist que una persona jove pregunti què vol dir els ideals. Jo ho soc tot per ideals, ho dec tot el que he fet als ideals. Diu, per tant, agafi una llibreta i comença a escriure. I va ser de la manera que ella va deixar-se agafar, atrapar una mica més en l'aspecte més personal per entendre el per què va fer tot el que va fer. I després va venir la pel·lícula, va venir l'exposició al Palau Robert, va venir les nenes, que la Creu de Sant Jordi, sí. Van venir moltes coses. Com... Per tu això era un trasbàs, però per transmetre-ho a l'Elisabet també, perquè l'Elisabet era una persona que no li agradaven, com ens ho has explicat no, molt bé aquestes coses. No, la fama la portava molt malament i sempre intentava doncs, que hi hagués una distància entre els periodistes que l'anaven a veure i que pogués continuar mantenint aquella mena d'anonimat que ella tenia.
Però la cosa que més li va agradar, per exemple, és que hi haguessin nenes que portessin el nom d'Elna. Això sempre li va fer molta il·lusió perquè em va dir que els nens tornaven a ser el motor d'aquesta història. Que hi havia dues generacions de nens que van néixer en aquella casa, que ja tenien 70 i 80 anys, i nens que naixien que portaven el nom d'Elna. I que això era molt important, perquè aleshores aquestes nenes, m'explicava ella, només explicant el perquè del seu nom, escampen la història d'un fet en el qual molta gent es va ajudar uns amb els altres, en un temps d'entreguerres en el qual, diguem-ne, que la solidaritat era el més important. I a més de la maternitat d'Elna i de la biografia de l'Elisabet, venen després altres llibres, ve el setè camió, sí. Sempre amb la línia teva de la història contemporània i de posar la història molt a l'abast de la gent, no? Sí, sí, perquè ja ha passat el temps en què la història era la llista dels Reis Godos, que ens havíem de prendre de memòria, i que allò era una cosa, un totxo per llegir, i que allò era molt avorrit. La història penso que ha d'atrapant a la gent. Jo repeteixo que sóc malalta d'història, és que quedo bocabadada llegint llibres i escoltant històries, i volia transmetre aquesta malaltia de la història a la gent que m'escoltés, i penso que la millor manera és fent-la divulgativa. No deixar de banda la rigorositat històrica, això mai, però sí que has de baixar doncs, a un llenguatge més planer, perquè la gent entengui que la història ens pertany a tots. Perquè si només ens quedem en el cercle academicista dels historiadors, és un món endogàmic tancat, i al final allò acaba només a les parets acadèmiques, i la història ha d'arribar a la gent del carrer, perquè la història és molt important, no només per la persona, sinó també pel país que viu, perquè moltes coses que passen en el passat condicionen el nostre present. Sí. Pierre Vilar sempre deia que la història servia per llegir les notícies del diari i entendre-les, i és ben bé així. Per tant, la història és vital per la nostra vida, i més en el món que vivim. I com hi arribes al setè camió? Al setè camió hi arribo perquè després de l'èxit de la maternitat d'Elna, en el qual havíem descobert un nou estil d'explicar història, a través d'ara llibres que començava també la seva trajectòria editorial, em van demanar que fes un segon llibre. Clar, després de l'èxit del primer, a veure què és el guapo que fa un segon, que costava molt començar a fer un segon llibre. Però també en tenia ganes perquè jo havia agafat molt poca distància amb la maternitat i tenia ganes d'alliberar-me una mica, perquè ens passàvem el dia plorant per les cantonades, perquè la història de la maternitat és una història que encara commou. Avui encara parlava amb una persona i encara ploràvem totes dues allà en una cantonada, perquè encara ens hem emocionat amb segons quins fragments de la història. Per tant, jo necessitava prendre una miqueta de distància i vaig acceptar el repte de buscar una història diferent. Em vaig moure amb els mateixos paràmetres, o sigui, exili, trepitjant territori i memòria oral. I vaig agafar la zona geogràfica de l'Alt Empordà, perquè sabia que allà havia anat a parar la majoria dels polítics de primera línia, tant del govern autonòmic com del govern central, que allà havien passat els quadres del Prado quan marxaven cap a França, i que a la força havien de quedar històries per explicar. I va ser quan vaig anar parant a la Vajol, gairebé per accident, i allà em van explicar que hi havia una història fantàstica d'un camió que havia perdut la seva càrrega. De seguida vaig parar l'orella, em semblava que era una història realment fantàstica, però no tenia final, i al final l'havia de posar jo. Vaig agafar el repte d'aquest final, d'aquest camió perdut que duia la seva càrrega, que era una tona d'or, i vaig començar a moure'm pel territori, i va sortir el setè camió. Un altre llibre totalment diferent, perquè així com amb la maternitat d'Elna parlem de la part més clara del gènere humà, de la solidaritat, el pacifisme, el treball en equip, amb el setè camió parlem més de les baixes passions. Parlem dels robatoris, de la mort, de la guerra. Però em va agradar fer aquest treball, perquè a més a més és un treball més acadèmic, com reclamen els historiadors academicistes, però a la vegada, quan trepitges territori i coneixes la Vajol i coneixes la mina del Negrín i comences a caminar per aquells camins buscant el tresor perdut, realment és apassionant. Torna a ser apassionant la història. Però no el vas trobar, el tresor perdut? Jo no. Sí, el vam anar a buscar. Jo no, però sí que he de dir que fa 2 anys van trobar 3 lingots d'or. O sigui que no van mirar prou bé. Haurem d'anar-hi. I a més de tot això, i de veure un reconeixement que t'has guanyat a pols per la teva manera d'apropar la història a la gent, tens el Premi Dignitat? Sí,
Sí, aquest premi me'l van donar justament quan estàvem reclamant els papers de Salamanca, quan encara hi havia una lluita oberta per reclamar aquells papers que eren tan nostres, amb el Toni Strubel, que mereix també una gran amistat, juntament amb en Cruanyes, que eren els que estaven estirant el fil d'aquella història tan difícil de portar cap aquí, amb un director del Museu de Salamanca totalment atrinxerat i enrocat, que els papers no havien de sortir de Salamanca. Vaig treballar molt, molt amb aquest tema i arran d'això doncs, va ser quan van decidir donar-me el Premi de la Dignitat, perquè creia que només hi havia un motiu per tornar aquests papers, que era la dignitat. Per dignitat aquests papers havien de tornar cap a casa nostra. I va sortir el premi una mica doncs, arran d'aquella lluita, molt anònima, però sí de ser-hi cada dia, cada dia, cada dia, cada dia, buscant la manera d'estirar el fil perquè aquells papers tornessin. I ara què? Quins projectes tenim en el futur? Ara? En què estàs enredada? Ara estic acabant un llibre. Bé, acabant. Bueno, començant. Sí. El tens a... El tinc aquí. Si la meva, editora sap que només el tinc aquí, s'espantaria, perquè l'he d'entregar d'aquí res. És un llibre, de fet són tres llibres els que estan damunt la taula, però el primer és un llibre sobre les dones a les colònies tèxtils, en el qual doncs, quan grates una mica les colònies tèxtils, que van ser tan importants per la revolució industrial a casa nostra, te n'adones que el 80% del personal que treballava en aquelles fàbriques era femení, que treballaven el doble i cobraven la meitat, senzillament perquè eren dones. I m'he posat a treballar amb recuperar la veu d'aquelles dones que m'expliquessin com era una jornada de 12, 13, 14 hores en una fàbrica escoltant la sirena, fent anar 40 telers a l'hora i després anar cap a casa amb aquelles cames inflades i així dia rere dia, des dels 12, 13, 14 anys fins que es feien grans. Són històries mai explicades, perquè la història de la dona sempre és invisible. La dona no importa. Molts cops quan pregunto a una dona, li pregunto a vostè què feia, em diu, és que m'agafa de sorpresa aquesta pregunta perquè a mi mai m'havien preguntat. Parles dels assetjaments sexuals, per exemple, sovint molt freqüents en el tema de la indústria tèxtil. Parles doncs, del treball infantil, de les nenes. Surten molts inputs que penso que val la pena que, per exemple, la Sílvia Alcàntara, que amb el seu gran llibre El Bo de Colònia va començar a obrir una porta a un món que molt poca gent coneixia, sí que he trobat doncs, que buscant la realitat d'aquelles dones no cal fer novel·la perquè la realitat una vegada més supera la ficció. Aquest és un llibre. El segon llibre és un llibre sobre les monges benetes de Montserrat, en el qual expliquem una mica la història d'aquelles monges que ara les coneixem una mica perquè hi ha la Teresa Forcades dins d'aquell col·lectiu, d'aquella comunitat, però que fins ara ningú sabia que hi havia monges, o molt poca gent sabia que hi havia monges a Montserrat. Una miqueta la seva perspectiva del món des d'allà dalt, la història del per què hi ha monges a Montserrat, com van viure la història de la guerra, de la postguerra, de tota la lluita antifranquista, a l'ombra de la gran abadia de Montserrat. La monja també és invisible. Aquesta perspectiva femenina de la monja també surten aquí, sempre a l'ombra de l'abadia. I un altre llibre que també estic més enredarida, però és la història d'un home que va morir tres vegades, amb el qual té una història apassionant, un brigadista internacional italià que es va enamorar d'una noia de Torelló, en el qual, seguint la pista d'aquest senyor, doncs entres en el final de la Guerra Civil Espanyola, entres a la Segona Guerra Mundial i entres amb la victòria dels aliats i una història a mig camí entre mort i guerra, però totalment verídica, però que gràcies a la seva particular història, que es mora tres vegades, doncs acabes descobrint una gran història. Són tres llibres damunt la taula i van avançant de manera paral·lela. Buah, Déu-n'hi-do morir-se tres vegades, no? Sí. Escolta'm, potser que comenceu vosaltres perquè jo amb l'assumpte estaria xerrant molta estona. El temps és vostre. Qui pregunta? Qui comença? Qui enceta? Jo. La història és fascinant, la teva, i ho descobert.
Però jo penso, si tot això ho has fet després de tindre a la... La Joana. Això l'he apuntat, el nom de la teva filla, la Joana. On te la podies deixar? Com es podia fer? Perquè, a veure, jo també he sigut una mare, he estudiat i he treballat i he lluitat molt, però pues les meves circumstàncies, m'imagino com les de molta gent, t'han acotat a l'espai. I tu, en canvi, per el que he entès, a l'espai estava totalment lliure. Oh, la Joana ha vingut molt amb mi. La Joana ha fet setè camió amb mi, la Joana ha fet mentalitat d'Alna amb mi, la Joana ha fet contrabandistes amb mi, la Joana ara ja em diu que no, perquè ara ja em diu que a Montserrat que hi vagi jo sola, per exemple, però la Joana des de molt petita que ha vingut sempre amb mi. La seva, ella petit, ella sempre ho diu, que suposo que això és un pòsit que tard o d'hora li sortirà, en positiu, crec jo, eh? Però ella... Sí, però clar, ella té uns horaris, tenia uns horaris, jo m'intentava adaptar-me als seus horaris, evidentment, però per exemple els caps de setmana, que és quan jo treballava més a fons, es quedava a casa amb el meu home o venia amb mi. Quan ja va tenir una edat prou bona com per poder viatjar amb mi, sempre ha vingut amb mi. Ha vingut molt amb mi, la Joana ha estat molt, molt al meu costat. És que les dones ho fan tot. Sí. Podem abarcar-ho tot. Sí, sí, no, i a més, ella ha entès la meva dinàmica des de sempre. Sempre m'ha vist fer el mateix. I per tant, doncs, em penso que li he fet avorrir la història, això sí, perquè s'ha anat cap a científic i crec que s'ha anat cap a científic per la llei del pèndol, senzillament. Però sí que ella sap el que hem viscut a casa. M'ha vist plorar moltes vegades amb la història de la maternitat, sobretot. Ella va conèixer l'Elisabet Aidenbens, ella guarda una flauta de l'Elisabet que ella mateixa li va donar amb ella i la guarda com un gran tresor. Per tant, la història de la meva vida va molt lligada a la història professional, però el meu home també ho ha patit igualment, vull dir, pobre, ha hagut d'aguantar un altre enginyer de telecomunicacions que la història li relliscava i que s'ha hagut de menjar amb patates moltes vegades, és el que em va dir, si la història no serveix per res. Per tant, doncs, a casa ho han patit tots. Però també suposo que han vist, doncs, que és un recorregut poc freqüent el meu, perquè normalment els historiadors entren a la docència o entren en els departaments de les universitats i fan una vida una miqueta més tranquil·la. La meva vida està plena de fets que... Jo quan m'aixeco al matí mai sé què faré al final del dia, mai, a dia d'avui encara. Però perquè entenguis, per exemple, us explicaré una anècdota que ho explico poc perquè queda una miqueta estrany, però quan vam fer l'homenatge a l'Elisabet Aidenbens a Barcelona, ella no va poder venir, però sí que va venir una de les mares mexicanes, que era la Maria García, que era una de les mares que sota la maternitat d'Elna. Jo per fer-li una miqueta de... Li vaig dir que s'estigués a casa meva perquè estaria més còmoda. Ella va aprofitar el viatge que li pagava la Generalitat, feia molts anys que no venia a Espanya, i va decidir, doncs, que passaria, doncs, totes les vacances de Nadal perquè s'aniria a veure uns familiars a Rubí, i bé, doncs, a casa havia d'estar només 3 o 4 dies, després anava a Rubí. Va venir el 13 de desembre, me'n recordo perquè era Santa Llúcia, la vaig portar per tota la fira, i ella havia de marxar el 7 de gener. El seu fill va venir i va marxar abans. No sé què va passar exactament, però resulta que o els de Rubí no tenien puesto o ell es va llançar de la moto, total, que va arribar el dia 15 de desembre i a Rubí no hi podia anar. I clar, tenia Maria García mexicana tot el Nadal a casa. Clar, quan li vaig dir al meu home que tindríem una persona tants dies a casa en èpoques de Nadal, en el qual és unes festes molt familiars, ja van començar a haver-hi els primers marramiaus. Però, per exemple, la Maria es va adaptar perfectament, l'única cosa que no s'adaptava era amb l'horari, perquè ells tenien horari, quan jo m'aixecava ella s'anava a dormir i viceversa, i era una dona que quan arribàvem a casa, tot i la seva edat avançada, sempre ens tenia fetes la truita de patates i les menjars mexicans amb aquella picantó, que tots havíem d'anar buscant l'aigua de seguida perquè ens ofegàvem. I va haver-hi un moment, l'única cosa que ens molestava de la Maria és que tenia una dentadura postissa, i que ens la deixava sempre a la tauleta de la sala d'estar. Quan ens aixecàvem al matí, ella ja dormia. La dentadura sempre estava
allà, no? És que el primer dia la Joana, què és això? És una dentadura postissa, i sempre havien de dir, Maria, sisplau, la dentadura al bany, i sempre se'n descuidava. I un dia veiem, clar, ja portàvem molts dies amb una pressió, que la Maria se n'havia d'haver anat i no se n'anava, la meva mare estava enfadada perquè li prenia l'habitació de dormir d'ella, aquelles xorrades però que, sí, que molesten el dia a dia. Hi havia ja molta pressió i un dia veiem que el got era buit i el gos estava menjant alguna cosa. I ho dic a la Joana, Joana, què fa la Greta, què menja? I em va dir, em sembla que es menja la dentadura de la Maria. Ens vam quedar mirant, que ostres, i llavors diu, obrim la boca ràpid, i esclar, jo li deia, jo li obro la boca i tu treus la dentadura, i em diu, no, fem-ho al revés, mare, em va dir. Jo li obro la boca i tu treus la dentadura. Bé, sort que la Greta és un gos tranquil, sort que no era l'altre, i li vam poder treure la dentadura, però esclar, jo no sé com era aquella dentadura, però era com uns ferros dels nanos i va quedar així de llarga. Jo pensava, Déu meu, quan li digui al meu home que a sobre hem de pagar una dentadura postissa. No, era de cine, no? Vaig trucar a la meva cunyada i vaig dir, mira, em passa això, i em va dir, ui, la dentadura, el que costa una dentadura, ja pots començar a preparar la guardiola. I em va dir, mira, posa-la bé com puguis. I compra unes pastilles que venen a la farmàcia i poses la pastilla, el got i la dentadura, i te'n vas. I van marxar, i la meva filla anava dient, Susi, perquè em diu Susi sempre, Susi, això no funcionarà, eh? No sé com acabarà la cosa. I quan vam tornar al vespre, ella ja s'havia aixecat i portava la dentadura posada. I per tant, doncs, no vam dir res més, això és un secret que tenim la Joana, jo i la Greta, el gos. I... Ui, ui, ara, això s'ha fet públic malament. I ara ho han fet públic, però aquella dentadura va aguantar. Però vull dir que això va ser una anècdota molt, molt, molt divertida, però molt angoixant a la vegada, perquè jo anava fent números, mirava ja per internet com valia una dentadura, perquè ja començava a veure que li hauria de portar el dentista. Per tant, coses tan divertides i tan surrealistes com aquestes, a casa ho hem patit. Divertides ara. Ara, sí, ara, sí, però en aquell moment vaig patir molt. Com la mort de l'Elisabet, per exemple, no? Que la Joana és una nena que mai plora, per exemple, i aquell dia va plorar molt. Per tant, doncs, a casa hem viscut molt la història, perquè jo la porto molt, de manera molt visceral, amb mi mateixa, i per tant, doncs, es viu sempre. A casa mengem història, sopem història, esmorzem història, i em sembla que no tenen més remei, pobrets, que aguantar-la. Qui més? Va, home, no us quedeu tan tallats. Va. No, home, no, va. Això de l'entadora no ho sabíeu, em sembla. L'entadora ho sabíeu? Sí, sí, sí. A mi que m'ho preguntin tots, jo podria contestar tot. Doncs va, pregunta tu perquè ens entrem els altres. Pregunta alguna cosa, que els demés ho sapiguem. La dentadura sí que ho sabíem. Escolta, i com van reaccionar, tornant a la maternitat d'Elna, les mares i els fills d'Elna, com ho han viscut tot això? Els ha sigut fàcil explicar-ho? Sí. T'estan agraint? Sí, sí, perquè totes ho recorden com una cosa excepcional que els hi va passar. Estaven tan acostumades a les garrotades de la guerra i de la postguerra que trobar una persona que les ajudés de seguida els hi va quedar com molt gravat. El que passa que cadascú tenia la seva pròpia història, la seva pròpia vivència. Després amb el temps hem vist, no?, que han sigut 597 dones que es van arreplegant allà, i això ha fet encara més gran la seva història. Però les mares sobretot sí que, menys una que és curiós perquè es va reconèixer com una mare el dia que vaig llegir el meu llibre l'any 2005. Era una dona que se'n va anar a l'exili per amor, es va enamorar d'un comissari polític i el va seguir, se'n va anar a l'exili darrere el comissari polític, un home del PSUC, i van quedar-se a França amagats clandestinament perquè no volien anar a Argelers, i ella doncs va quedar embarassada, una dona de Girona, i li van dir, mira, allà a Elna hi ha una maternitat que no demanen papers, tu mateixa, vés-hi.
pensant que anava amb una maternitat de tipus sanitari. I quan va entrar allà, l'Elisabet li va dir, aviam, com estàs? Estàs prou bé. I li va donar una galleda i un motxo, li va dir, frega l'escala de dalt a baix. Bé, un motxo no, una velleta. I clar, ella va pensar, ostres, on he anat a parir jo? No? I va fregar l'escala aquella de dalt a baix, tres pisos, va parir i va marxar. I l'any 2005, quan surt el llibre, llegeix el llibre, i ella diu, jo vaig parir a Elna. Jo soc una de les mares d'Elna. Llavors se n'adona d'on va anar a parar a parir. O sigui, se n'adona de la importància de la història. Llavors li comencen a encaixar les peces del seu trencaclosses particular perquè se n'adona que havia de parir en un lloc molt estrany. I llavors es comença a recordar coses i tot li comença a encaixar. I em truca i em diu, jo formo part de la seva història, però la meva història no té res a veure. Jo no venia ni dels camps ni de res de res. Jo vivia clandestinament i em va semblar que aquella dona era una miqueta estranya i aquell lloc també, perquè no, era un aspecte, no tenia un aspecte sanitari com podria ser un hospital, una maternitat. Jo, però llegint el llibre de vostè, me n'acabo de donar d'allà on te vaig passar i que és una història excepcional. I la història d'ella és molt maca perquè explica una perspectiva diferent. I va ser a partir d'aquí que vas reescriure una part del llibre? Sí, i ara en la nova versió de la maternitat d'Elna hi he afegit la història de la iaia Conxita, que és aquesta dona que va parir la maternitat i que el primer bon dia de l'Elisabet va ser una velleta i una galleta li va dir tres pisos, vostè mateixa fregui, i quan acabi continuo amb els vidres, no? Clar, va dir, ostres, on t'havia posat jo? Aquesta és una història excepcional, però vaja, totes, la majoria de mares, les que he conegut, totes parlen de l'Elisabet com un àngel, perquè estaven apurades en un camí sense sortida i que si no hagués sigut per aquesta dona no s'haguessin sortit. A les guerres sempre passa, surt el millor i el pitjor del gènere humà, ja que a casa els va tocar el millor. Podríem explicar alguna anècdota de la biografia de l'Elisabet, no? L'Elisabet té una biografia molt bona, té un moment molt... Perquè entengueu com era l'Elisabet. Quan li va fer el seu homenatge l'any 2005, d'aquell moment el conseller Saura, que estava al memorial, es va tirar de la moto i va dir, ah, doncs farem... Li demanarem la creu de Sant Jordi. I doncs, oh, sí, sí, molt bé. I em va demanant a mi si podia doncs, coordinar la recollida de signatures per demanar la creu de Sant Jordi. I vam moure'ns molt ràpid, no? I vam aconseguir 15.000 signatures en 3 o 4 mesos. I ara per internet això és relativament fàcil. Si vaig enviar, i això ja era l'any 2006, i em va dir, i la signatura està molt bé, diu, però això és complicat perquè tothom signa en qualsevol mercat, per un carrer per asfaltar, per una farola que no va, etc. Diu, les creus de Sant Jordi estan molt, molt buscades i s'ha de tenir doncs, molts padrins perquè te la donguin. I bueno, va començar a posar pegues. Però llavors hi havia l'Ajuntament de Mataró, que en aquell moment, recordo una reunió que vaig tenir amb l'alcalde de Mataró, que a més a més som molt amics, i allà l'Ajuntament de Mataró havia fet una cosa que era un acord plenari per demanar la creu de Sant Jordi per l'Elisabet Aydemes. I em va dir, l'Ajuntament de Mataró ha fet una cosa important, perquè això sí que no és signar només, sinó que és un acord plenari amb tots els grups municipals, i per tant aquí hi ha una feina de fons, hauries de fer acords plenaris. I vaig dir, doncs, cap problema. Vam repartir la moció tipus que havia fet a Mataró i la vam començar a repartir a tots els ajuntaments, entre ells el de Cardedeu també, i en 3 mesos vam fer 126 acords plenaris. El darrer va ser el de Barcelona, vull dir, allò, la cereta del pastís. Volíem que donessin la creu de Sant Jordi pel dia de la Mercè, que és quan els donaven l'any 2006. Quan vaig haver de fer tots els acords plenaris, el mes d'agost em van dir que no entrava perquè aquell any semblava que les regalaven les creus de Sant Jordi, era aquell any que les van començar a donar totes, sí. I van dir que no entrava l'Elisabet, que ja ho farien l'any que ve o com fos. Jo vaig dir, amb 94 anys que tenia aleshores, si no entra ara ja, difícilment. Però vaja, va quedar la cosa així i al cap faltava només una setmana perquè donéssim la creu de Sant Jordi a Barcelona, perquè també li donaven a un amic meu de Mataró. Em truquen a les 10 del vespre a casa, des de la conselleria, per dir-me que finalment havien concedit la creu de Sant Jordi a l'Elisabet Aydemes i que li donarien al cap d'una setmana justa, que és quan donaven les creus de Sant Jordi aquella edició. Vaig pensar, bé, justet, però al final hem arribat. Els hi vaig preguntar doncs, què s'havia de fer i em van dir no, diu, nosaltres demà la trucarem amb ella per dir-li que li hem concedit la creu de Sant Jordi i com que ella sabem que no pot venir,
el conseller Saura li portarà a casa seva a Viena. Vaig pensar que era fantàstic perquè més no es podia demanar. I vaig dir, voleu que faci alguna cosa? I em van dir, no, en tot cas tu la truques el dia següent, perquè com que és una miqueta dura d'oïda, que entengui el que li fem, el que li portem. Molt bé, vam quedar així. Però l'endemà al matí a les 9 van tornar a trucar de seguida des de la conselleria per dir-me que hi havia hagut un problema. Li havien dit que el conseller Saura li portava la creu de Sant Jordi el diumenge a casa seva i ell havia dit que el diumenge no podia. No podia rebre el conseller perquè el diumenge havia quedat per fer la recollida de pomes de la temporada i que havia de fer compota de poma. Clar, se'n van quedar i m'han dit, això ho hauríem d'arreglar-ho. I llavors ja la policia pensava, ja veuràs tu com ho arreglarem això. I vaig dir, què voleu que faci? Home, que hauries de convèncer-la que el conseller és més important que l'informe. Cosa difícil. Llavors la vaig trucar i li vaig dir, mira, Elisabet, li porten el guardó més important de la nostra societat civil, la Creu de Sant Jordi. Vostè hauria de trobar un moment per rebre el conseller. I vaig dir que venia el ministre perquè m'entengués, perquè veies que la cosa era important. Vaig pensar, ja has d'explicar qui és el conseller, hauràs de fer història de Catalunya. El ministro, la creu de Sant Jordi, i que no, i que no, i que no, i que no. No hi havia manera de tombar-la. Jo li deia, però per què no? Jo pensava, hem fet el més difícil i ara ens fallarà el més fàcil. I que no, i que no, i que no. I jo pensava, com és possible que sigui tan poc flexible? I li vaig dir, però per què no? Diu, miri, si vostè em truca un dimarts per dir que diumenge em porten aquesta creu de Sant Jordi, una de dos, o és que això no és tan important com diu, o vostès tenen un greu problema d'agenda, perquè això es fa en temps. I vaig dir que tenia tota la raó. Però què érem així? Una sabata i una espardenya, eh? Improvisem. I què és el que hi havia? I no va haver-hi manera, i al final de tot em diu, miri, jo cada dia m'aixeco a les 7 del matí. Si vol, digue-li al seu ministre que jo el diumenge no puc, però el dilluns a les 7 el puc rebre. Allò que deia, perquè m'hauré embolicat. I tornem a viure, i vaig trucant a la conselleria i vaig dir, ho sento molt, no ho he pogut aconseguir, com a molt, el dilluns a les 7. I va dir, vols dir-li que sí? Perquè el conseller té el vol de tornada el dilluns a les 12 del migdia, perquè a les 4 donàvem la creu de Sant Jordi a Barcelona. Total, que hi va anar el conseller Saura, el diumenge devia anar a fer turisme, i el dilluns a les 7 del matí li posava la creu de Sant Jordi enmig d'una bronca impressionant d'ella, dient-li que això no es feia d'aquesta manera. Aquesta és l'autèntica Elisabet Aires. Era així. Una dona rigorosa, una dona... Bé, el que dèiem al principi, un sargento. Tot i així tenia aquesta mena de coherència que a tots ens costa tant a vegades, no? De dir allò que pensem o de fer allò que diem. Ella no, no tenia cap problema. Ella pensava i feia i deia el que sempre amb la mateixa línia. Si t'agradava bé, i si no també. Aquesta penso que és una anècdota que la defineix millor. És que havia fet moltes coses sense la foscor. Llavors ho havia fet i s'ho havia remenat ella sola. Llavors els parabéns potser li venien grossos. Sí, ella fugia dels grans elogis. Una persona que sempre intentava ser molt discreta. De fet, quan van començar a anar-hi els periodistes en el seu poble, el Reca Vinga, doncs la gent els veig ens preguntava, aquesta dona què ha fet, no? O aquesta dona què deia, o... Esclar, ella havia passat totalment desapercebuda. De fet, aquí surt alguna cosa, que és un carrer de Tarragona, i em sembla que hi ha en algun lloc que es veu la seva tomba, no sé si l'heu vist, la tomba més anònima i més senzilla que aquella, impossible. Perquè es veu que és una creu de fusta amb un petit lloc on està enterrada les seves cendres i ja està. No hi ha ni grans creus, ni marbres, ni res. Una senzilla creu de fusta amb el seu nom i la data que va néixer i la data que va morir. Ja està. Aquesta. Més simple que aquesta, 1913-2011. Ja hi ha més. Que defineix perfectament el seu estil. Qui més? El curiós és que la teva memòria oral, que
s'ha explicat que hem llegit tots, molts a casa no l'hem pogut sentir del que ho han patit. Jo, per exemple, parlo del meu pare, que també va estar en camp d'Argelès. I fins molt poc abans de morir, que el meu fill també ha fet història, també va fer recorregut d'anar a Perpinyà, no vas començar a reconèixer que... Mira, a casa era tema tabú. Jo no vaig, la Quinta Liberón, la guerra, no sé què, el camp de concentració, però mai vam aconseguir ni 10 minuts que ella expliqués què va passar o què va patir. No vam aconseguir-ho mai. I a la recta final, un dels seus nens va ser el que va tirar del filet aquest, i on es va rescatar informació, fotos i tal, i ha fet un petit treball, però vull dir que suposo que hi ha moltes famílies que s'hi passa això, no? Vull dir que no s'ha volgut aquest tema dins de família, s'ha tapat sempre. No? I és una pena. Per això té molt d'Amèrica que tu hagis pogut aconseguir en gent que no coneixes. Mira, partim d'un silenci i d'una dictadura. Això va ser com una llosa. Però perquè, anant una miqueta al que tu dius, recordo el cas d'un grup d'una escola de Manresa, un institut de Manresa, que vaig explicar la història de l'exili, bàsicament allò. Vaig explicar Argelès. Era un dia a les 8 del matí, que tots tenien molta son, i quan hi vaig anar veient una cara, me'l vaig agafar molt amb la guàrdia baixada i vaig explicar la història d'Argelès realment profunda. I van quedar molt impactats. Els vaig demanar si em volien fer preguntes, ningú aixecava el dit, els vaig donar el meu correu electrònic perquè a vegades amb la distància del correu tothom es veu més en cor. I vaig rebre el correu d'un noi que em deia que encara donava voltes pel cap la història que jo li havia escrit, que ho havia parlat amb el seu avi. I el seu avi li va dir que ell era un dels desgraciats d'Argelès, com la teva història igual. Ell li va explicar alguna cosa que jo li havia explicat a classe i l'avi li va reconèixer que ell havia estat tancat en un d'aquests forats de la platja durant 20 dies. Diu quan l'avi m'ha explicat això, s'ha posat a plorar. Però en aquell moment he entès que les matanetes de l'avi són importants. L'avi em diu que donar-li les gràcies. Allò va ser un correu molt maco perquè aquell nano, quan vaig anar a explicar-li la història aquell matí, es pensava que li explicaria, jo què sé, una història del sèptimo de cavalleria, una història d'índios. I li havia acabat explicant la seva pròpia història. Aquell nano va començar a fer preguntes a l'avi. Per què vas marxar? L'avi va explicar que era un home que defensava les llibertats, un home que havia lluitat contra el feixisme. Una història apassionant. Avi i net es van trobar en una època que aquestes generacions pràcticament no es troben mai. Va entusiasmar tant el net, que el net va convèncer l'avi perquè expliqués la història d'Argelès a la classe. Recordo que em va trucar l'avi, tot amoïnat, i em va dir, vaja li que m'ha fotut vostè ara. Perquè, clar, de cop i volta es va trobar. Jo li vaig dir que havia d'aprofitar aquesta ocasió perquè mai tindria un públic tan selecte, com és un públic adolescent. I va explicar la història. El dia que la va explicar jo hi vaig anar-hi. I em va sorprendre una cosa. A primera fila hi havia el net escoltant l'avi, meravellat de l'avi. Però a l'última fila hi havia els fills de l'avi, els pares i l'oncle del nen, que ploraven com criatures perquè mai havien escoltat explicar el que el seu pare havia explicat en allà, en aquella classe. Pel que dius tu, perquè eren temps de silenci, perquè calia anar a treballar i no feies preguntes, perquè la generació de la guerra encara ho tenies massa a prop, saps? Et feia patir preguntar, però sí que és cert que els del mig són d'una generació que a vegades no han preguntat perquè venien d'una dictadura, perquè la guerra encara estava massa tendra, el mal, les cicatrius de la guerra són massa tendres, i llavors t'adones que quan vols preguntar ja no hi són. Així és. Jordi. Ara fa de 2 anys, va fer la presentació, no sé si fa 2 anys, la presentació del llibre del president Pujol. Sí. I el president Pujol no, però és una cosa més amb mi, i que no em canso d'escoltar, no? Aquest dia també vaig disfrutar molt la presentació que tu vas fer. Te n'adones i ens pots dir què hagués passat si en comptes de començar a estudiar història a l'edat que vas començar i a escriure a l'edat que has començat, haguessis començat doncs de jove. Ho has plantejat? Les corrilles als camins de la vida és tan difícil de dir què haguessis fet si haguessis fet un altre camí o un altre. No ho sé, jo suposo que vaig estudiar història quan tocava. No quan em tocava a nivell teòric, sinó quan tocava a nivell de... com a persona, estava molt més madura. I vaig escollir història perquè m'agradava la història. Hauria pogut fer una altra cosa,
De fet, vaig tenir molts inputs a casa perquè fes econòmiques, fes empresarials, fes disseny, que eren informàtica, sobretot informàtica, allò que diuen, nenes, que l'informàtica és el futur, eh? No ho sé, però jo recordo que quan era jove la història m'agradava molt també. Per tant, suposo que igual hagués acabat fent història també. Suposo. Perquè tot el ventall de possibilitats que tenia quan tenia 16 anys era l'assignatura que més m'agradava. També influeixen molt els professors que tens. A vegades ara ho veiem amb els nostres fills, que canvien d'una disciplina a l'altra, canvien del que volen ser quan siguin grans d'una setmana per l'altra en funció del professor que tenen. Jo, en el meu cas, hauria pogut ser una bona medievalista, per exemple, perquè l'història medieval m'agrada i molt. Però, en canvi, no vaig trobar cap professor, cap tutor, cap persona que m'animés, que m'engresqués, que m'enganxés. En canvi, sí que ho vaig trobar a la contemporània. I, a més, una cosa que, després que vaig fer antropologia, que això suposo que de petita no ho hagués fet, sí que vaig veure que realment l'antropologia em servia de molt per poder establir aquestes xarxes amb la gent que anava a intentar escoltar. Sí que és cert que el treball de camp, el de la maternitat d'Elna, ha sorgit bàsicament per un treball de camp. La maternitat d'Elna, des dels arxius i des d'un despatx d'un departament de la universitat, difícilment hagués sortit a la llum. Difícilment. Crec. Quan et diuen que la història de la maternitat és poc acadèmica, què li falta per ser acadèmica? Sí que és poc acadèmica. Si jo hagués trobat una història inèdita del Negrín, per exemple, seria més acadèmica. Per què? Perquè la maternitat d'Elna és una història d'una dona que ajuda altres dones i poca cosa més. És així de dur, però és així de cert. Sí. Aviam, i ho dic jo, que soc la màxima defensora d'aquesta història, però sí que és cert que és així. Una història acadèmica vol dir que tens allà hores i hores d'arxiu, de buscar dades, de buscar xifres, de buscar estadístiques, i en canvi aquí jo em baso en la memòria oral i amb la força emocional d'aquesta història, perquè aquesta història tingui aquest gran recorregut, saps? I a més és una història de dones, sempre, molt segmentada, no interessa. Quan jo feia aquest treball de recerca a la universitat, que estava treballant en aquest moment pel Museu de l'Exili de la Jonquera, que encara no havia obert, jo treballava amb les dades que tenia a la mà sobre la maternitat d'Elna, i molts col·legues meus, molts, em deien, encara estàs amb això? No perdis més el temps, això és una història menor. I sí que tenen part de raó, perquè és molt més academicista una història. Si té camió, per exemple, és molt més academicista. Perquè parlem d'Azaña, parlem de Negrín, parlem dels fons reservats d'aquella economia de guerra, parlem de la cohabitació que hi ha amb els dos governs, el central i l'autonòmic, parlem de companys, parlem dels darrers dies de la retirada, m'entens? És molt més acadèmic el setè camió, tot i que l'estil d'explicar-lo també continua sent divulgativa, però en canvi la maternitat d'Elna és una dona que ajuda altres dones perquè puguin parir en una casa perquè a la platja es moren. L'història és aquesta. És com si les històries que ens parlen de personatges famosos o de documents tres d'arxiu fossin més vàlides que les que ens parlen de vivències directes. Sí. Déu-n'hi-do. Jo faig la biografia de Negrín, una història acadèmica. Faig la biografia de l'Elisabeth Eidemans i fora dels àmbits d'història divulgativa i associacions de dones i clubs de lectura, a mi no em convidaran mai a fer una dissertació sobre la vida de l'Elisabeth Eidemans en un món acadèmic. Mai. No et convidaran mai aquests grups selectes d'historiadors? Sí. Però la gent poder t'ho rebrà molt més bé, el que t'ho expliques. Sí, clar. Sí, clar. Perquè estàs parlant... Jo quan em convido a les universitats no parlo mai de la maternitat. Mai, mai. Sempre parlo d'exilis, parlo de camió, per exemple, parlo de Negrín, parlo de companys, però mai, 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 la maternitat d'Elna mai és el tema dels àmbits universitaris. Mai, mai.
la maternitat d'Anna queda relegada en l'àmbit més divulgatiu. Clubs de lectura, associacions de dones... A la política, com nosaltres. No, perquè no té interès acadèmic. No té interès acadèmic. És que no sé si... Se'm fa difícil explicar-ho perquè jo mateixa sóc el problema. Sóc part interessada d'aquest tema. Però sí que és cert, vull dir, jo quan vaig a una universitat a fer una conferència, sé que mai és la maternitat d'Elna, mai. Clar, i quan explico exili, en un lloc academicista, anomeno la maternitat d'Elna, però molt de passada, molt. Com a punts d'ajuda sanitària. I prou. Bé.